segrestades. De la majoria xiita, que ha fet avui una demostració evident de força. And thank you for your leadership. Just completed a meeting here. Convido a tots els ciutadans del món a venir a Barcelona. Estoy en Alto Xavi con una bomba en el tren y hemos tenido... ETA buscaba una masacre en España que generase dolor, que generase miedo. Pero me despierto siempre, y siempre quiero estar muerto, para seguir con mi boca enredada en tus cabellos. Fa anys, que vaig veure aquesta pel·lícula. Sortia un home que estava sempre empotrat al llit, pobret meu. El Bardem, el Javier Bardem. De la malaltia del Sant Pedro, aquell terminal. I que li negaven que es pogués fer l'eutanàsia. Mar adentro. And thank you for your leadership. És del president Bush. Sí, això és de la guerra de l'Iraq. Que hi va haver un escàndol amb una presó dels Estats Units. Els forçaven i, va haver-hi... Van abusar dels presoners dels iraquians, no? President de Jordània. Això és la mort del Saddam Hussein. No és el Saddam Hussein. Això és la mort del Yasser Arafat. Del palestí. És l'atemptat de Madrid. Ostres, l'11M. L'atemptat d'Atocha. Que van dir que un atemptat d'ETA i no un atemptat d'ETA, no? Les aparicions de la CEBES que havien aquí, havien culpant a ETA. Va ser el ridícul més espantós que va fer el PP. Que es va mobilitzar molta gent a Barcelona, cassolades... El Pásalo. Va ser un clam generalitzat, no? Sí, va ser molt emotiu. És que no me'n recordo si va ser el 2006. 2001. 2004? Tants anys, L'atemptat d'Atocha va ser el més sagnant de la història a l'estat espanyol. 191 persones van perdre la vida als trens de Rodalies de Madrid. Fora, una bomba! Aquells dies de març tothom va viure pendent dels telèfons mòbils. 2 dies després de l'atemptat, el 13 de març del 2004, era jornada de reflexió abans de les eleccions generals. Avui és jornada de reflexió per les eleccions generals i hi ha un fort debat sobre l'autoria d'aquest atemptat i encara ressona el crit contra el terrorisme que ahir van fer pels carrers centenars de milers de persones. A Madrid, més de 2 milions de persones, segons la policia municipal, van sortir al carrer per protestar contra la massacre de dijous. Plovia i feia fred, però això no va impedir que la ciutat s'omplís de persones que venien des de tots els punts de la capital espanyola. Manifestació unitària en solidaritat amb les víctimes dels atemptats de Madrid. No hi ha dret. No hi ha dret que la gent mori d'aquesta manera. No hi ha dret. Que sigui qui sigui el que l'ha fet és uns elements indesitjables. Al carrer la gent ja dubtava de la versió del govern. Els mitjans estrangers havien difós la reivindicació d'Al-Qaeda, però el Partit Popular continuava apuntant a ETA com a principal línia d'investigació. La organización terrorista que en España ha buscado esa tragedia durante los últimos días, la estaba preparando, quería hacerlo antes de las elecciones, es la organización terrorista ETA. Desde que las fuerzas y cuerpos de seguridad me informaron de la aparición de una cinta en árabe, pues abrimos esa línea de investigación con toda la intensidad y con todo el rigor. Els mitjans generalistes són pressionats pel govern i mantenen la versió de l'autoria d'ETA, però la gent va buscar l'alternativa en les noves tecnologies. Internet es fa gran, l'11M, i els mòbils es fan grans, l'11M, perquè comença a haver un punt de tecnologia més o menys, ja n'hi ha una base tecnològica prou gran, però sobretot es fan grans per l'error dels mitjans antics. Els mitjans antics accepten la pressió del poder i els mitjans nous no? I la gent diu, doncs jo tria els nous. No? Mentrestant, aquell mateix 13 de març havia començat a circular un missatge de mòbil que faria decantar les eleccions generals. Estábamos en el Tanatorio Sur, un sitio ese día durísimo, donde había más de 60
familiares de víctimas, y me encontré con gente conocida. Empezamos a hablar de la manifestación que se estaba convocando para esa tarde, y esta gente con la que yo me encontré me dijeron, bueno, ¿sabes que hay una manifestación? Yo les dije, sí, ya he recibido 3 mensajes, y se quedaron muy sorprendidos de que yo hubiera recibido en ese momento ya 3 mensajes. Se dieron cuenta de las dimensiones que estaba alcanzando eso, porque eran los que la habían organizado. Yo entonces no lo sabía, ¿no? Tan fàcil com un missatge de mòbil en cadena i un correu electrònic reenviat. Així ha estat la convocatòria social espontània que ha fet que puntualment a les 6 de la tarda comencessin a arribar desenes de persones davant la seu del Partit Popular a Madrid. Josep Capella, bona nit, bon vespre, endavant. Encara es pot parlar de hi ha gent? Encara continua aquesta concentració aquí a Madrid? Sí, bona nit. A partir de les 6 de la tarda, com dèieu, s'ha anat concentrant molta gent. I com s'ha fet aquesta concentració? Doncs molt senzill, a través de missatges que s'han enviat a través dels telèfons mòbils. És una convocatòria al marge dels partits polítics i la gent s'ha anat autoconvocant aquí al carrer Gènova. Algú dels manifestants o algun company que van poder-se arribar fins als manifestants que ja començaven a concentrar-se a Gènova me'l va ensenyar, li vaig donar el meu número de telèfon i llavors me'l va passar, no? Era sorprenent, jo no havia vist mai una convocatòria d'una acció a través del mòbil, no? Era... d'on surt això, no? Televisió, manipulació, abans de votar, volem la veritat. Les concentracions es van estendre per moltes ciutats de l'Estat. A la seu del PP de Barcelona s'hi va plegar gent des del vespre i van acabar sent milers en poques hores. Perquè es faci una idea, la gent omple el tronc central del carrer Urgell des del carrer Londres fins gairebé la plaça Francesc Macià. Se senten crits contra el Partit Popular i contra la guerra i també es demana que per votar s'ha de saber la veritat. Aquell març del 2004 el 90% dels ciutadans tenia un telèfon mòbil, però l'auge d'aquesta tecnologia comença justament 10 anys abans. El Consell de Ministres ha aprovat avui el reglament pel qual es regirà la telefonia mòbil a Espanya. Això suposarà la liberalització del sector i també el trencament del monopoli de Telefònica, que tindrà competència en l'àmbit dels telèfons mòbils. El govern espanyol vol que el nou servei de telefonia mòbil, amb tecnologia punta, digital, que garanteix més qualitat, el prestin 2 companyies. Una continuarà sent Telefònica, l'altra s'haurà d'escollir en un concurs que convocarà el Ministeri d'Obres Públiques. Quan s'introdueixen els telèfons mòbils al mercat, la figura que apareix a la publicitat és gent amb molts recursos, amb diners, que poden portar uns telèfons mòbils que no són molt grans i que els lluïen moltíssim. I, òbviament, aquesta tecnologia es popularitza. Hola, soy Edo. Feliz Navidad. Hola, soy Edo. Aquest Nadal, Airtel convida, perquè hem eliminat l'alta i les quotes i, a més, et regalem 3 mesos de trucades. Aquest Nadal, entra a Airtel. Airtel convida. I ara, la M. Baixen els costos, baixen els preus, la tecnologia es fa més assequible i a hores d'ara podem dir que el que genera identitat no és tenir mòbil, com ho generava a començaments dels 90, sinó que el que genera identitat precisament és no tenir-ne. La popularització dels telèfons mòbils va portar noves normes socials i situacions inèdites. Jo agraeixo molt, una vegada més, estar a la casa de la ciutat amb els representants del municipi. No, perdó, és que m'estan dient que ja em diuen que hi ha el Barça que s'ha presentat a cobrar i que no cobra. Cuando se decidió responder a la agresión de Irak en la guerra del Golfo. No lo puedo entender, me siento como el mal profesor ese que está todo el tiempo diciendo ¿quieren ustedes dejar de hablar? Y todo el mundo habla, ¿no? Y además lo has parado, lo has apagado. Gracias. Bueno, vamos a comenzar con... Senyores i senyors, sisplau, desconnectin els seus telèfons mòbils i les alarmes dels rellotges. Moltes gràcies. Se'n va prohibir l'ús en alguns espais públics i fins i tot s'havia plantejat crear espais restringits pels usuaris del telèfon.
En el seu moment, per exemple, hi havia llocs on estava prohibit fer servir el telèfon mòbil en restaurants perquè no molestés, però és que l'any 2012 en alguns llocs de Califòrnia estava prohibit entrar als restaurants amb les Google Glasses. I per tant, tornarem a veure tot un procés de negociació amb aquests dispositius que es poden portar a sobre, aquests wearables, on tornarem a negociar què és apropiat i què no és apropiat. Els telèfons mòbils s'han convertit en una eina imprescindible per als joves a l'hora de comunicar-se. No l'utilitzen per parlar perquè els surt massa car, sinó per escriure missatges que són molt més barats. Hola, Cari. El Pol i la Cris s'han liat. Estic flipant. Contesta, moi. Bueno, jo el que faig és que escric normal i si després no m'hi cap, torno enrere i borro, no? I ho faig de manera que la gent, jo sé que ho entendrà amb les abreviatures perquè tothom que té mòbil escriu amb curt, no? I les vocals ja les anem eliminant. Lletres que no sonen, com la H o la E al principi de paraula, també les eliminem. El què amb K, faig servir bastant la K i elimino bastantes vocals. No estan recollides als diccionaris normatius, però sí que algunes editorials han tret aquestes edicions de butxaca que inclouen abreviacions tant per a mòbils com per a xats. És probable, però, que en un futur tot plegat quedi obsolet. Fins i tot el fet d'escriure, perquè les últimes tendències apunten cap als missatges de veu. Jo els primers missatges que vaig enviar va ser ja amb serveis connectats a internet, per entendre'ns WhatsApp, Facebook Messenger, etc. Perquè a l'edat aquesta dels SMS jo encara era petit, diguem-ne, encara els meus amics no arribaven. Tot i així ara, els nens que ara tenen l'edat que jo tenia en aquella època sí que s'envien WhatsApp, i això és una cosa que s'està veient. Paral·lelament a la telefonia, internet es comença a popularitzar a principis dels 90 i els seus primers usuaris eren vistos amb curiositat. La internet és un mitjà més i es pot equiparar ja, de fet, a una revista o a un diari i, per tant, pots posar la inserció publicitària a dintre de les pàgines de la internet mateix. No teníem ni idea que 20 anys després allò que en aquest reportatge de TV3 és el menjador de casa es converteix en això, no? Vamos, ni en somnis, no? Haguem pensat mai, no? Sí que sabíem que n'hi havia, o sigui, teníem la intuïció de saber que això era molt gros, que anava a passar alguna cosa, però podria no haver passat. L'any 98, les vagues d'internautes obliguen les companyies a crear la tarifa plana i internet arribarà a les llars de manera extensiva. És que ara ja no ens en recordem. Tu entraves a internet, havies d'enxufar una cosa que xillava, que era un escàndol, el mòdem, que feia... Llavors, quan el mòdem volia acabar d'entrar, tu podies accedir, miraves unes pàgines, escrivies i et desconnectaves. O sigui, no tenia res que veure això amb el món actual, en el qual, en tot cas, alguna vegada has de fer l'exercici de deixar-ho tot quiet i que no te moleste ningú, no? És tot el contrari, no? Clar, això, vist des d'ara, sona ridícul, però l'element clau per a la penetració d'internet, evidentment, era que havien d'haver connexions barates i, sobretot, quan arriba a l'ADSL, connexió permanent, perquè és el que canvia la relació amb internet. En surt a 512 cas. En surt a 1 mega. Doble potència, doble velocitat. Ara hi ha .com ADSL d'una mega amb trucades per tan sols 32,95. Només per 35,95 euros al mes. Navega i parla tant com vulguis des de tan sols 39 euros al mes. Tot inclòs les 24 hores per 20 euros. Fa 14 anys jo vaig estar a la comissió on es va definir el Servicio de Acceso a Información, alias ADSL, al Ministeri, i es va decidir que fos 39 euros més IVA. I parlo del 98. Vale? Portem tots aquests anys, aviat farà 20 anys d'això, i quan va a l'ADSL segueix pagant 40 euros més IVA. El nivell de cost ha baixat des de l'any 98 68 vegades. No un 68%, no. 68 per el cost d'internet, el cost d'un tub. I el preu ha sigut una línia constant de 39 euros més IVA. Doncs algú té uns marges una mica més grans. A finals dels 90, el sector tecnològic creix sorprenentment i s'especula sobre el valor de les empreses. Això donarà peu a la coneguda bombolla.com. Nosaltres en aquella època havíem obert el primer localet de VilaWeb i ens van aparèixer uns senyors que l'Assumpció sempre diu vestits d'Armani, de Nova York,
que ens volien comprar VilaWeb per algo així com 1.000 milions de pessetes, no? I clar, tu et quedaves mirant-los i pensaves o jo estic molt malament o aquests senyors estan molt malament, no? Però poc després la bombolla s'acaba desinflant. El sector tecnològic entra en crisi a tot el món. Les companyies acomiaden milers de persones i grans operacions especulatives queden al descobert. I tu estaves allà dient, bueno, a veure, fa 2 anys no existia, l'any passat semblàvem els de Hollywood, i ara va haver de començar una època molt lenta, que jo crec que fins l'11M, fins, diguem, quan comencen a haver fets culturalment rellevants vinculats a internet, socialment rellevants vinculats a internet, no recuperes l'alè. Ara, aleshores, sí que el recuperes a tope. Fenòmens com el moviment antiglobalització troben a internet una eina imprescindible pel seu desenvolupament global. Però la movilització ciutadana de la nit del 13 de març del 2004 no l'havia promogut cap plataforma organitzada. A lo largo del día de hoy, dirigentes de partidos políticos que prefiero no mencionar han realizado manifestaciones públicas que sin duda han influido en esta convocatoria que está teniendo lugar. El PP instaló que esa manifestación la había montado el PSOE. Y yo, que en su momento la investigué, de verdad creo que el PSOE no tenía capacidad, ni siquiera aunque hubiera querido, de montar esa manifestación. El autor es un profesional liberal, ahora cerca de los 50 años, con hijos, normal, muy politizado, muy cercano, creo, a un entorno en su día de Izquierda Unida, ahora probablemente esté cercano al entorno de Podemos. Te puedo contar un secreto que nunca he contado en un medio de comunicación, el famoso SMS de Urdaci, de Aznar de Rositas y Urdaci trabajando, ese SMS se gestó en mi facultad, con un grupo de gente pensando la manera en la que había que ponerlo para que cupiera en los caracteres. Yo creo que Pablo Iglesias no mentía estrictamente en el sentido de que fue gente de su entorno. Ahora, se trata de atribuir un mérito que yo creo que él no fue un gran protagonista, también era muy joven, no fue un gran protagonista de esta película, aunque estuvo como otros muchos, ¿no? Pero sí que es verdad que de los 17 primeros mensajes que él mandó, creo recordar, 5 de ellos están en el Comité Ciudadano de Podemos. O sea que sí es gente que en aquel entonces estava en entorno d'Izquierda Unida i ara està en Podemos. Jo reacciono com va reaccionar el PP, diu, dic, pensava que havia estat el Rubalcaba, perquè jo, francament, la paternitat del Passaló, tothom, tota la vida, li ha atribuït, com el coneix així la premsa més cavernària, el malvado de Rubalcaba, no? Vull dir... El que nosaltres diem és que aquests fenòmens, que no van succeir només a l'estat espanyol en aquell moment, sinó que estaven succeint en molts diferents països, el que feien era fer ressonar una corda de violí que ja estava molt tensada. I l'única cosa que necessitaves era que algú et vingués a dir allò per efectivament mobilitzar-te i sortir al carrer. La indignació, la pena, la situació de trauma que hi havia en aquell moment existia igual. Quina és la diferència? Que ara teníem un dispositiu a la butxaca, estem parlant de que en aquell moment hi hauria 90 telèfons mòbils per cada 100 habitants, per tant, la majoria de gent té aquell mòbil a la butxaca, sobretot gent jove, que són els que sortiran i són els que canviaran el resultat de les eleccions després. Per tant, estem just en el grup d'edat. Y os aseguro que el poder no me va a cambiar. The second is a revolutionary mobile phone. Després del 2004, la tecnologia mòbil de tercera generació es començava a desenvolupar i uns anys després l'smartphone ho canviaria tot de manera definitiva. Jo vaig treballar a Pequín quan la revolta de Tiananmen, van vindre els funcionaris del govern xinès, ens van traure el cable d'Eurovisió i no van quedar much. Era
impossible fer res, no? Avui, amb un mòbil, al mig de la plaça retransmeten en directe el planeta. Malgrat tot, és el millor moment per ser periodista. Són bons temps per conèixer la veritat. Perquè quan ella em trenqui el mòbil, jo ja ho hauré enviat. Clar, el món ha canviat tant. Ha canviat tant. I a vegades a mi el que em sorprèn és que alguna de la gent més poderosa del país i del planeta encara no s'hagi assabentat de com ha canviat el món i de com això no és que és un escenari completament nou. L'esclat de les xarxes socials ha multiplicat les possibilitats de mobilització i la seva repercussió. L'any 2011, les primaveres àrabs van vèncer la censura gràcies a Facebook o Twitter. Egipte no s'explica sense Facebook, concretament, no? Però, clar, davant tenien tancs. Tu tenies Facebook, però ells tenien tancs. I, per tant, diguem que l'empoderament te dona eines per a la batalla, però no necessàriament te porta a la victòria. Al nostre país també hi ha fenòmens socials que s'han estès a partir d'internet i les xarxes socials. En el cas espanyol, les protestes del 15M bàsicament es gesten primer online i després passen al carrer. I això passa perquè estem parlant d'una generació que la seva socialització i la seva activitat passa per activitats online. És a dir, que no veuen una diferenciació, que abans es feia servir molt el terme, no? El món virtual. I com si hi hagués una diferència entre el que passa a internet i el que fem en el dia a dia, quan en realitat ara mateix està tot barrejat. Edward Snowden, 29 anys, ni tan sols va acabar el batxillerat. Vivia a Hawaii, cobrava 150.000 euros l'any i tenia accés als programes secrets de control massiu de telefonia i internet dels Estats Units, i ara els ha revelat el The Guardian i el The Washington Post. Edward Snowden ha fet dir al president dels Estats Units el que aquest no hauria volgut dir mai. They help us prevent terrorist attacks. Aquests avions van travessar l'ànima del país i des d'aquell dia els americans han acceptat disciplinadament que per guanyar seguretat s'ha de cedir llibertat. La NSA americana organitza un sistema de vigilància absolutament il·legal de tot el planeta, ho saben tot, de tots nosaltres, i n'hi ha un error, que és que fan servir humans. I n'hi ha un humà, que es diu Edward Snowden, que en la millor tradició del ser humà s'alça, es planta i diu prou. Mentre el factor humà existisca, bueno, anirem fent. Ik zie geld, ik zie transacties, maar kent je rekeningnummer van buiten? Ik denk dat ik het wel weet. Die staat wel negatief op je bankrekening. Ja? 9-7. Last month, you spent €200 on alcohol. Vorige maand, €300 aan kleding gespendeerd. El concepte de privacitat el vam guanyar quan vam anar cap a la ciutat, des dels pobles a la ciutat, i allà ningú sap el que fas. S'ha acabat. Ara, vivint a la ciutat, tornem a estar com un poble. Tothom sap el que fas, tothom sap amb qui surts, amb qui jugues, amb qui fas el que t'hi sigui. Oh my god. Ah, dat is heel eng. Si tu penges una foto teva sortint de festa amb unes condicions que honestament no t'agradaria sortir, no la pengis. En canvi, si és una foto que surts amb molta dignitat i que t'agrada distribuir-la, posa endavant. Tu has de saber el que fas i quines conseqüències té. Un cop superem això, jo crec que el problema de la privacitat s'acaba. La nostra vida, o gairebé quasi la nostra vida, quasi tota la nostra vida es pot traçar, i llavors estan els científics del Big Data, de les grans dades, que estan expectants per poder fer molta cosa amb això. El tema està en qui serà el núvol on es pujaran totes aquestes dades. Si serà un núvol privat teu o si serà el núvol d'una empresa que al final el que vol fer de tu és treure diners.
Estem en un moment de transició, no estem en un estat estacionari, estem en un moment convuls on les lleis, com no siguin a nivell transnacional, no serviran. Les llibertats individuals es poden veure absolutament qüestionades amb les tecnologies digitals. El gran germà d'Orwell, en el fons el podem tenir aquí. On està el canvi? En els valors ètics dels governs per decidir fins on arriben. Les noves tecnologies han canviat definitivament la nostra manera de viure i relacionar-nos, però encara queden 2/3 parts de la població mundial al marge d'aquest canvi tecnològic. Ja sigui per altruisme o per negoci, grans companyies com Google i Facebook s'han proposat connectar tot el món i aquesta serà una nova revolució que plantejarà de ben segur nous reptes.